El poliesportiu Galatet es va vestir de gala per acollir el Campionat de Catalunya de Clubs de Ball Esportiu. Més de 120 parelles de 14 clubs van participar en el Campionat català, que va permetre que el pavelló de l'Ametlla de Mar visqués un cap de setmana de gran ambient per la disputa de la quarta edició del Campionat de Catalunya de Clubs de les espectaculars modalitats d'estàndards i llatins, organitzat pel Club de Ball Esportiu Making Dance amb el suport de la Federació Catalana. El Galatet es va adaptar amb parquet a la pista, 8 torres d'il·luminació i una sonoritat excepcional per acollir aquest esdeveniment en què van participar parelles de les categories sub-13, sub-17, absoluta, més 45 i sènior. Van ser 2 jornades de ball en què, a més del Campionat de Catalunya de Clubs, es va poder gaudir de l'Open Wheelchair i del primer trofeu l'Ametlla de Mar de Ball Esportiu, puntuable per al rànquing nacional, en què van participar parelles de ball de Catalunya, però també de Madrid, Galícia, València i altres indrets d'arreu de l'Estat. La competició es va dividir en balls estàndards i llatins i va aconseguir el triomf per a clubs en la modalitat estàndard al club Making Dance, amb les parelles formades per Josep Esgroi amb Mercè Llorca i Ricard Canalda amb Mireia Balada. La veritat és que és una iniciativa molt positiva perquè és una competició una mica diferent pel fet que no ballem nosaltres tots sols, sinó que formem equip en una altra parella del nostre club, no? I jo penso que és per als ballarins és una motivació extra, no? Perquè el fet de fer equip, tens tota la gent que t'apoya, més nosaltres aquí que avui ho teníem a prop de casa. Doncs molt alt, la veritat. Nosaltres hem anat amb molta il·lusió, ho portem preparant ja fa uns mesets, però molt alt, el nivell. Sí. Els tarragonins van aconseguir demostrar el seu excel·lent nivell amb vals anglès, tango, vals vienès, slow fox i quick step. Per la seva banda, el swing Manresa, vigent campió d'Espanya de clubs, va demostrar la seva qualitat en imposar-se en les categories sub-13 i absolut llatins amb les parelles formades per Roger Romero i Sarai Gómez i Pablo Otero i Alexandra Jolov-Sersta. La pròxima cita per als nous campions de Catalunya de clubs serà la trobada esportiva de Riudellots de la Selva.